rebem amb un fort aplaudiment als Pastorets d'Altura. Endavant. Vinga, que li aguanto. Perfecte. Amunt. Vinga cap aquí. Ho deixarem aquí, Ho deixarem aquí. Acostis cap aquí. Vinga cap aquí. Els Pastorets d'Altura, què tal? Benvinguts a tots, Gràcies. Escolta'm, jo crec que la mà que hem de posar al cub per prémer, per actualitzar marcador, podria ser, per exemple, una senyora de 97 anys. Sí, senyor. 97, Doncs... Menys. A mi m'ha dit allà que n'hi havia 97 aquí, i ben portats. Què vol que li digui? Deixa'm el micro. Digui. Vaig néixer el 1914, el 31 de juliol. I les coses que han passat durant tots aquests anys? I les que vostè ha vist? L'aigat, la guerra, tot? Moltes. Benvinguda. Ara toca sobretot posar la mà aquí al damunt. Perquè actualitzarem el marcador, dona. No es cremarà, no tingui por. Ara té por de cremar-se, però no apreti, No. A la que jo li digui 3. Encara no, Víctor, posem emoció? Va. A la 1. A les 2 i a les 3. Actualitzat el marcador, ha anat ràpid, això. 653.222 euros. Moltíssimes gràcies a tots, gràcies.